Diuen que les dones i els homes que treballem a la universitat tenim les mateixes oportunitats professionals. Diuen que la gent jove té total llibertat per escollir la carrera que vulgui. Diuen que a l'àmbit universitari no hi ha masclisme. Diuen que a la universitat no hi ha discriminació de cap tipus vers les dones. No hi ha discriminació de cap tipus vers les dones? Visibilitzem les desigualtats per desmuntar-les. Hi ha més dones que homes estudiant a la universitat, però hi ha menys professores i encara menys catedràtiques. Moltes vegades m'han dit que si vull fer recerca d'impacte, que no em centri únicament en qüestions de gènere i, sobretot, que no utilitzi la paraula feminisme. Fer una carrera professional com a investigadora i tenir criatures és treballar de nit. Al llarg del grau no ens hem parlat pràcticament mai de dones autores. Estem estudiant el món des de la visió dels homes. Als passadissos es comenta la intel·ligència dels professors i la roba de les professores. Poques vegades m'han presentat com a model dones enginyeres o científiques, ni als mitjans de comunicació ni a casa meva. Mai m'havia plantejat que podria ser científica. M'han educat per triar uns estudis on pugui desenvolupar la sensibilitat, la cura dels altres o la responsabilitat social. Els nois intervenim molt més a classe i ho fem amb molta seguretat. Sovint ens tallem entre nosaltres, però les noies les tallem quasi sempre. Quan escric les comunicacions internes utilitzant el masculí i el femení, hi ha gent que em diu que no cal, perquè el masculí és genèric. Quan comparteixo amb els meus companys que a la universitat no tenim les mateixes oportunitats, em diuen que sóc una exagerada. A la nostra universitat mai hem tingut cap gerenta i només una rectora en 25 anys. Hem de difondre models de dones. A tots els àmbits professionals. Hem d'aplicar polítiques de gènere que garanteixin les condicions d'accés. I promoció a dones i persones trans. Hem de promoure la cooperació a l'àmbit familiar i laboral. Perquè les dones puguem desenvolupar els nostres projectes professionals. Les dones hem d'agafar més protagonisme en els debats de classe. I els homes hem d'aprendre a escoltar més i no interrompre. Hem d'incloure la perspectiva de gènere per fer una docència de millor qualitat. Hem de compartir les preses de decisions entre dones i homes. Entre totes i tots, desmuntem la discriminació a la universitat.